gran festa és la que es va poder viure a la Vall de Bianya amb motiu de la Fira del Ferro. Aquest diumenge, de bon matí a les 10 es feia l'obertura de la fira amb més de 70 parades de productes artesanals i exposició d'animals. A la mateixa fira hi havia servei d'esmorzar amb tastet del producte estrella, el ferro. A l'entrada hi havia una exhibició de diferents oficis del camp a càrrec dels mateixos veïns del municipi. A l'església de Santa Margarida es va celebrar una missa, tot seguit la colla gegantera de la Vall de Bianya va fer ball al gegant romà, Ferros Tremendos. A l'espai gastronòmic al centre cívic, es va oferir un taller de cuina per als més petits i Pep Noguer va fer una demostració de la cuina del ferro i presentació del conte El conte del ferro, de la Irene Porxes i Pilarín Vallès. Una fira amb molts de visitants i que és sens dubte una de les grans fires de la comarca. La veritat és que va anar molt bé perquè la fira va començar ahir a la tarda amb unes xerrades molt interessants d'en Quim Domènech i en Jordi i després aquest any vam introduir la novetat del sopar. Vam fer el sopar tastet i la veritat és que la gent va marxar molt i molt contenta. De fet, la resposta va ser molt i molt positiva perquè els 300 tiquets que vam ficar a la venda es van esgotar abans d'hora i van quedar una trentena de persones en llista d'espera. Alguns van poder entrar però alguna baixa d'última hora i d'altres es van quedar sense. Nosaltres ens ha sabut molt de greu no poder abarcar tothom, però l'espai del centre cívic és el que hi ha i també havíem de buscar una mica la seguretat i la comoditat de tota la gent que hi participava. Però molt i molt contents perquè tots els restauradors i tots els artesans del municipi van oferir uns tastets boníssims, la gent va marxar molt i molt satisfeta i la veritat és que la valoració general de tota la fira ha sigut un èxit. I avui, diguéssim, hi ha el sol acompanyat, les activitats, totes les que s'estan fent, estan marxant a molt bon ritme, tot el taller de pa que ha fet l'Esteve de Panàsia s'han omplert la trentena de places que hi havia, les demostracions de cuina d'en Pep Noguer també han estat ben plenes, i ara doncs, hem acabat de fer la inauguració, una mica la presentació del conte del Farro, el petit conte del Farro que ha fet la Irene Porxes i la Pilarín Vallès, i ara estan signant elles mateixes, estan dedicant els contes. Un gran llibre, una gran novetat d'aquest any a la fira, i de veritat que estem molt i molt contents. Vull dir, ara la fira s'està desenvolupant amb el seu ritme habitual, vull dir, molta gent, la gent passejant per les parades, la gent aquí en el servei d'esmorzar, la gent fent el tastet, a tota l'entrada hi ha tot el tema de les exhibicions de les feines del camp, i després d'aquí una estona farem l'últim acte, que és la despedida doncs, de l'Adrià Homs, que és aquest vianyenc que se'n va fer la volta al món durant 2 anys i que serà una mica l'ambaixador del ferro per tot el món. Vull dir que estem molt i molt contents. Les previsions se'ns han desbordat totalment, a més amb les pluges d'ahir tot el tema d'aparcaments ens ha estat una mica més dificultós perquè tampoc hem pogut tenir tota la gent que volíem per aparcar, però bueno, ens n'hem sortit i gràcies a una feina que moltes vegades no podem ficar sobre la taula però que és immensa, que és de tota aquesta comissió, tota aquesta gent que teniu ara aquí darrere, que estan preparant l'esmorzar, molts estan en diferents camps aquí al municipi perquè la gent pugui aparcar. Tota la col·laboració que tenim en aquesta fira és molt i molt gran i, de fet, un dels grans èxits d'aquesta fira és això, que és una fira que la gent se la sent seva i la gent està molt, molt content d'una mica del lema del nostre adhesiu, no? De ser de Bianya.